Es tracta de guanyar, com ja s'havia dit abans, es tracta de guanyar no simplement en termes numèrics, en termes electorals. Precisament perquè som gent, molta de nosaltres, que ja portem molts anys d'activisme a peu de carrer i sabem el que està en joc, els interessos econòmics, sabem que els lobbies tenen una força increïble, que tenen tentacles no només al poder polític, sinó al poder mediàtic, al poder judicial, a l'aparell repressiu de l'Estat, sapiguent no, que l'enemic és molt i molt poderós, i això no ho hem de deixar de recordar, no som ingènues i sabem que fins i tot aconseguint guanyar unes eleccions, en aquest cas municipals, que estic seguríssima que ho podem aconseguir, pues, ni tan sols guanyant aquestes eleccions estaríem segures de guanyar. Només podríem guanyar si en aquest procés, des d'avui mateix, som capaces d'obrir un procés molt ampli, molt obert, on comencem a generar una mobilització ciutadana que vagi molt més enllà de les eleccions i que el dia després de les eleccions sigui l'autora, la protagonista de tots els canvis que volem fer. Només així podrem guanyar. Aleshores, sapiguent que serà difícil, sapiguent que trobarem dificultats pel camí, acabaré ja intentant predicar una miqueta amb l'exemple, a veure si me'n surto humilment, però avui ho pensava, no? O sigui, estem demanant tota l'estona que hem de tenir amplitud de mires, hem de veure el que està en joc, hem de veure que realment val la pena fer aquesta confluència i que és un sentit general majoritari intentar fer aquesta confluència. I aleshores hem de ser coherents, si realment pensem en això, hem de ser coherents i començar per nosaltres mateixes, no? I hem de deixar precisament que les nostres pràctiques ens desbordin, perquè en realitat la confluència no és una cosa que ens estiguem inventant ara aquí en aquest escenari. La confluència, el bo és que ja sabem que la podem fer. Sabem primer que som majoria, sabem que la immensa majoria de la població no se sent representada. Ho hem vist en moltes ocasions, amb les grans amb el 15M, amb les manifestacions contra les retallades, amb la ILP de la PA, hem vist que la immensa majoria està dient prou, volem que hi hagi un canvi, volem democràcia. No? També sabem que hi ha recursos, que això és una bona notícia. No? El discurs de l'austeritat és una immensa mentida, recursos n'hi han de sobre, però estan pitjor repartits que mai. Però això és una bona notícia, perquè vol dir que si ens hi posem, podem aconseguir aquests recursos i redistribuir-los. Som majoria, tenim recursos i a sobre la confluència ja l'estem fent, no ens l'hem d'inventar. Estem trobant-nos gent molt diferent, gent no polititzada, gent polititzada en organitzacions socials, en organitzacions polítiques, ens estem ajuntant per aturar els desnonaments, per aturar les retallades, per defensar les nostres escoles i les nostres universitats, per defensar els nostres CAPs i els nostres hospitals. La confluència ja l'estem fent. Per què no ha de ser possible que aquesta confluència es traslladi també al terreny electoral per reapropiar-nos de les institucions que han de ser de tots i de totes? Ha de ser possible. I acabo quan dèiem això, no? De que hem de ser generosos i hem d'aplicar-nos aquesta visió, crec que hem de començar aquest nou paradigma. I jo avui ho pensava, bueno, cada un parla a partir de les seves experiències, sabeu que la meva experiència més forta dels últims anys, on més he après amb molta diferència, ha sigut a la plataforma Afectats per la Hipoteca, ha sigut una vivència brutal que precisament sempre dic que la plataforma ja ha guanyat perquè ha aconseguit el més difícil, que és precisament que la gent deixés d'estar sola, deixés de tenir por i descobrís que tenim molt més poder del que ens han volgut fer creure, no? Que només cal que ens hi ajuntem i ens hi posem. Aquest és un aprenentatge positiu que hem fet a la PA i sabeu que el nostre crit de guerra, amb el que hem resumit aquesta gran victòria, que no és petita, és una gran victòria, aquest canvi d'estat ànim de col·lectiu, no? És el crit de guerra del si es pot, si se puede. No? Bueno, si se puede, clar que sí. Bueno, pues deixeu-me. És que hi ha molta més gent que ha de parlar. Acabo ja. El que volia dir, pues això, aquest és el nostre crit de guerra amb el que ens identifiquem a muerte, amb el que plorem i amb el que ens patim cada dia, cada setmana a la PA. Bueno, pues amb aquest crit de guerra, quan de cop la PA s'ha extès per tot el territori, ha sigut un moviment de referència, ha inspirat moltes altres més pràctiques i el sí es pot, el sí se puede, s'ha començat a sentir a molts altres espais, fins i tot en els camps de futbol, no? S'ha sentit, doncs, en partits polítics, s'ha sentit diversos, s'ha sentit en molts altres moviments socials
I la primera reacció dels que havíem sobretot impulsat la PA, no, i que sempre hem insistit en la importància de la partidisme i de la independència de la PA i dels moviments per la seva pluralitat precisament, pues quan els que portem tots aquests anys, no, i que hem cuidat a la PA tant com hem pogut per ser el nostre espai més preciós, quan de cop sents que el nostre lema el comencen a utilitzar altres, fins i tot en fins electorals, ens ha agafat una rabieta important, us ho he de dir. I aleshores, avui en realitat em donava compte de dir, ostres, quina miopia, no? Perquè ens hem emprenyat perquè altres feien servir el crit, que és el símbol de l'empoderament, i és una enorme victòria que aquest símbol, que aquest crit s'hagi extès i que avui sigui el sentit majoritari i que avui ens representi a tots i totes. És una victòria. Així que el sí que es pot no és de ningú, aquesta és la nostra autocrítica, és el nostre aprenentatge, i espero que junts i juntes fem aquest camí i seguim aprenent i conquerint moltes altres grans victòries. Moltes gràcies per ser aquí.